Telefònica us ofereix aquest espai. Serpel Safurs és una empresa que va començar a mitjans dels anys 80 i que es dedica bàsicament a l'adob i a l'acabat de pells de conill. Quan nosaltres vam començar, compràvem i veníem pell de xai. Després, als anys 90, ja ens vam centrar exclusivament en la pell de conill. El més important és que la pell de conill té molta capacitat de transformar-se i nosaltres som els líders mundials en fer uns acabats realment de primera línia. Avui som un grup de 60 persones, tenim gent dedicada a investigar tant processos com nous materials. El 90% de la nostra venda es fa en mercats internacionals. Estem als Estats Units, estem a Amèrica Llatina, tota la Unió Europea i també estem exportant a Àsia en general. El que volem fer en el futur és consolidar posicions en mercats claus com pot ser el de Xina, que és avui dia el principal confeccionista de prendes de pell a nivell mundial. Govern de Catalunya.